Ara sí que volia rompre un poc el protocol. Permeteu-me, amics i companys presents en el teatre, que per una vegada delegui els meus compromisos propis del càrrec. Entenc que he de prioritzar un altre valor del qual em faig banderes de cap vermell, és l'amistat. Aquest és el ciment que manté cap vermell i que el guia en totes les seves activitats, com és aquesta ballada, el cafè dels dissabtes, a les publicacions de llibres relacionats amb cap paper. En Bartomeu Balaguer, persona reservada i casolana, ha acceptat la nostra convidada per participar d'aquesta ballada convençut de la bondat de la nostra proposta i també per honorar una amistat que conreada l'amic nou de tots nosaltres, en Jaume Fuster, durant els anys que desenvoluparen els seus compromisos laborals a la Casa del Mar. Per tant, prec l'amic Jaume Fuster que pugi a l'escenari perquè m'ha de substituir. I he tingut l'impressió, quan he arribat, aquesta sensació de que podria ser un funeral. Quan s'ha parlat d'una persona i el metge Balaguer, encara aquesta idea se m'ha fixat una miqueta més. Perquè han parlat, entre altres coses, quasi d'un metge perfecte. I el metge perfecte, ja m'apareix que és com un Superman. És a dir, que és un personatge de ficció, no m'ho enganyem, no existeix. Les disculpes dels errors d'aquests 42 anys de feina, seria molt poc lògic i molt poc humà pensar que no hi ha hagut errors. També disculpes a alguns baldes i a algunes institucions perquè no vàrem oferir fets sermons i me vaig excusar. Els que me coneixen saben que és això, que som una mica tímid, que som reservat, que som una mica solitari i que he intentat ser solitari però solidari. El meu millor record per a totes aquelles persones que se n'han anat, per aquells 1.200 certificat de defunció que he firmat, les famílies, els amics, i jo, no només com a metge, sinó també com a amic, en recordem a tants, que pens que d'alguna manera és que se n'han anat, no se n'han anat del tot, mentre hi hagi qualcú que els recordi i que els tingui aquí i per aquí. La valoració dels meus pacients, de les persones que han estat pacients meus a Cap de Pere, jo no tenc que fer la pilota, però és una valoració molt alta. He trobat molta comprensió i he trobat molta confiança. La relació, en general, va ser amistosa, jo diria que molt amistosa. Que si hi va haver desacords, naturalment, hi va haver desacords. Diferències d'opinió, diferències de caràcter. Però algunes relacions que varen començar siguent una mica traumàtiques amb el temps
se van convertir en relacions harmonioses. I des que van començar bé, no en record cap que acabés malament. La Franca, en fet que hem compartit, ja ha explicat totes aquestes aspectes que sí, que efectivament l'any 64, dia 26 d'agost, el dia després de Sant Bartomeu, vaig començar a fer receptes a Cap de Pere i a Cala Ratjada durant 2 mesos i tinc un record tremendament bo. S'ha parlat d'esporles, també tinc un record estupendo. I a la Franca doncs, hem viscut aquest temps amb les il·lusions, les alegries i tot el que més corresponent. Hem estat com qualsevol parella que hem estat amb allò que diuen estable, inestable. No vull arribar a dir que ha estat una relació com el títol de la novel·la d'en Tolstoi, Guerra i Pau. No ha arribat a aquest punt. Efectivament, el cap del meu fill ha estat metge, la Franca ha explicat que s'havien vacunat, que s'havien vacunat ells mateixos, no? Però bé, bueno, jo els estic molt. Tenen ara un problema, tant ells com els meus gendres i nores, i és que darrere hi ha una sèrie de projectes. Toni, la Carla, el frare Antoni i el Joan, que ja els fan la competència. D'algun dels metges que s'han citat, n'hi ha algun, jove, però ja no tan jove, que encara me diu papà. I n'hi ha un altre, és que en el passat nominat com hereu, meu hereu, supost que d'hereu de problemes, però en fi, tant a ells com en Miquel Mestre, en Xisco, en Sancho, en Enric Mas i tots els altres metges amb els que hem participat en aquesta il·lusió de curar malalts, pues, el millor desig per tots des del punt de vista professional i des del punt de vista personal. De vegades m'han demanat igualment què penses de Cap de Pere. Bueno, a mi Cap de Pere, i jo ho he explicat moltes vegades, que quan arribes d'Artà, i sembla una ocasió que ho ha dit Miquel Mestre, quan arribes d'Artà, Cap de Pere té molt bona imatge. Estic parlant del físic de Cap de Pere. Quan arribes de la Mesquida, també té un bon cop. Si les donaven es fart, i mirar el Cap de Pere encara millora. És un espectacle. I encara se pot millorar. Si agafeu una barca i les feis una mica a lluny de la costa. Des de que nostre em veiem Cap de Pere, amb una certa freqüència, dic allà és el meu poble. I com estem, però pel tant de capgir, crec que tinc aquest dret, perquè hi ha poques cases a Cap de Pere on aquest vell no hi hagi posat els peus. La pregunta de què et penses de la gent de Cap de Pere? La meva tendència a no contestar el que me pregunten fa que hagi fet una tria de persones que m'han cautivat i de les que mencionaré algunes, però els mencionaré en clau, però que els interessats, les seves famílies i els seus amics els reconeixeran tot d'una.